mercat, companys, conèixer gent que és bastant estupenda. M'agradaria moments de viatge, els viatges. Per exemple, Cadaqués. La gent que coneix. És com això? Sí, bé. No, un moment, me'l preparo. Les nits de feina són bastant cansotes. Bastant cansotes. Pues els bons projectes que hem tret, els viatges i tota l'experiència en general. Vale. Con los amigos que he hecho, y con los tuppers que me daba la madre Silvia en primero o en segundo, que estaban buenísimos. Yo simplemente, los mejores momentos yo creo que hemos tenido es justo después de acabar la entrega de proyectos, la festa que hemos fet el demà o el mateix. Y el canvi a l'edifici va ser tan brutal, o sigui, va ser un moment, sobretot quan es va anar a la universitat, jo crec que vam riure molt. Van criticar molt, però també ens ho van passar superbé. No sé, con 16 años cuando te empiezas a plantear qué carrera estudiar y tal, pues nunca te imaginas que vas a hacer un montón de amigos catalanes que habían pillado lejísimos de donde yo vivía, ¿no? Entonces, pues brutal eso. Bueno, crec que és una carrera d'estar molt amb la gent i de que quan tu caus, els altres t'intenten animar i viceversa. Quin consell et donaries si tornessis a començar? Fes totes les migdiades que puguis, surt tots els dijous que puguis, mentre puguis, perquè arribarà un moment que no hi tindràs l'acció. Doncs fer més cas al que jo crec, i sempre tirar endavant, perquè al final és el que ha donat resultats, així que això. Va haver mi mare, no? El poder que no salga tanto de fiesta. Molta paciència, però qui fa el que pot no està obligat a més. A descansar, perquè si no descanses tampoc avances i per molt que facis coses al llarg de la nit, si no has descansat no serveix de res. Com ho resumiries? Feina, feina i més feina. Estressant, com algo estressant. Estones d'alegria després de l'entrega, estones d'angoixa abans de l'entrega. Un bon llarg. Molt intens, molt estressant i bonic. Com ho resumiria? Largo, pero bonito. Intensa. S'acaba d'intensa. Jo sempre dic que l'arquitectura és com fer l'emili. És llarga, dura i a més a més fot molt. I t'aporteix i te fa molt. Estos años de carrera. No ha canviat a... He begut molt cafè, no faria res, però bueno. Jo calvo. Bueno, jo al principi era molt de a les 12 vaig a dormir, jo dormo totes les meves hores i tal com estigui la feina, però bueno, m'he canviat. Crec que ja no ens avorrirem mai més, que sempre tindrem alguna que ens interessi, alguna que vulguem fer, alguna que vulguem veure, alguna que vulguem llegir. D'alguna manera t'ha canviat sobretot la mirada. A ser més crític amb tu mateix i a fer les coses i tornar-les a fer i tornar-les a fer, que abans pensaves que la primera idea que havies tingut era la bona. Ara no pots parar. Com que has tingut molt poc temps per fer moltes coses, ara te trobes que estàs de vacances o allò, no pots estar sense fer res, no pots parar. Les coses que ja coneixies o ja veies abans, com si t'ho permetés tornar a mirar d'una altra manera. Això sí, si més o menys vas agafant el bonic de la carrera, que dic jo. Quina ha sigut la teva pitjor correcció? Bueno, la que més recordo és la que em van tombar, el projecte que m'agradava, de les barques. Contenta de portar la maqueta, que m'havia pres moltes hores, i va arribar el professor, me la va treure de la base, la va col·locar al revés i em va dir, aquest és el teu projecte. Home, recordo entregues que allò que 5 minuts abans d'entregar estaves i no sabies on ficar-te. Correcció que m'hagués marcat, doncs recordo un dia Pablo dient
dient-me que, com ho va dir, que l'atreviment no em podia portar a l'absurditat. Jo crec que primer, quan te parlen de coses que el teu cap no ha pensat mai, com l'estructura vegetal que tota la vida li has dit planta. Pues sí, sin duda una. Yo creo que primero una corrección que todo el mundo se va a acordar, estoy seguro, con Roger Miralles. Fue bastante graciosa. Manu Prieto, Nacho Castellate y yo dimos un poquito la nota y yo hubo un momento que pensaba que si no se iba al curso ahí. Una de las correcciones que más me ha marcado va ser a primer quan el Toni Gironès em va dir que anés a un arbre, l'abracés i digués a veure què sento. Alguna anècdota? Quan Elliot tenia el plotter i tothom estava pendent el dia de l'entrega de que Elliot portés les coses impreses i es feien les 9 i 10 i allí no apareixia ningú i començàvem a trucar-li tots per a veure on estava i com sempre o s'havia dormit o alguna vegada s'havia quedat el paper. Per exemple, a tercer vaig estar tota la nit fent una maqueta d'una parada del tramvia, tota la nit. I quan vaig sortir per la porta de la universitat, un cop de vent, me la vaig xafar, me la va arrencar del suport, va caure a terra, va començar a rodolar i va arribar un toll d'aigua i es va quedar allí, tota la nit. Bé, canviar la capa és el primer dia, que no coneixia ningú i tots més o menys coneixien els seus amics, no sé què, i me'n recordo el primer dia al bar, que va vindre el Manu i em va dir que no tens ningú amb qui anar, doncs vine amb nosaltres, no sé què. I a partir de llavors ja em van fer amb el Manu i amb els altres amics. Me hace gracia, porque me acuerdo de mis tiempos cuando con Andrés sacábamos la ventana de la residencia para calcar las láminas porque no las sabíamos hacer. Que era invierno y hacía un frío que te cagas y nosotros con las ventanas abiertas encima de la mesa calcando. Y eso siempre me acuerdo. I a qui donaries les gràcies? A la meva família, als meus pares, per aguantar-me tots aquests temps, tots aquests dies, no ho sé. Agraeixo, a part de la meva família, a Ariana, perquè m'ha estat aguantant durant aquests 6 anys, quasi, i sé que per ella ha sigut dur, igual que ho ha sigut per mi, però ella ho ha fet sense haver-ho escollit. Sí, li agraeixo a l'Àlex, el meu company de viatge, de la vida, amb qui m'ha ajudat, m'ha recolzat i m'ha aguantat en molts moments de pressió. Agraïs, bueno, sí, a meus pares perquè m'han ajudat moltíssim, i a l'Ester, la meva companya de pis, també, i a Jansi pel seu despi a totes hores. Sobretot ma mare, mon germà, el meu pare, pagaven les coses que no tenen la culpa del meu estrès i em rebotava menys, em reboto menys, per... Senzillament perquè m'estresso i no tenen la culpa. Realment, jo crec que els pares i els germans són els que viuen amb tu el dia a dia i són els que ho pateixen. I jo crec que la persona que agrairia més és ma mare, sense mirar res. M'emporto a haver conegut la persona amb la que puc compartir no només la carrera i l'arquitectura, sinó tot. Haver conegut a bones persones i haver conegut a bons professors. El fet de poder viatjar, que ara mateix ho disfruto més que abans. O sigui, ara penso que abans quan viatjava que era una mica buit i ara, no sé, disfruto més. Me sento com una motxilla ben carregada per tirar pa avanti. Sí, m'ho he passat molt bé. Ha sigut que és una manera de viure, molt xulo.